Les infermeres a l'atenció primària, entre d'altres coses, fem grups psicoeducatius per a persones amb ansietat lleu moderada, grups de relaxació, de mindfulness, grups d'autoestima, i així fem un abordatge integral de la persona. Les infermeres, a l'ICS, també fem gestió. Cada cop més ocupem càrrecs de responsabilitat i de direcció i estem a les taules on es prenen les decisions aportant el nostre coneixement. Soc infermer en l'àmbit d'atenció primària i col·laboro amb la ràdio promovent la salut comunitària. Les infermeres de control d'infecció formem part de les comissions d'obres. Determinem quines mesures de seguretat s'han d'establir i en realitzem el seguiment i el control. Una vegada acabades les obres, programem les neteges i quin tipus de neteges s'han de dur a terme. I realitzem els controls ambientals. Una vegada els controls són negatius, doncs ja es pot iniciar altra vegada l'activitat en aquella zona. Hola, jo sóc Raquel, sóc infermera i dono suport aquí a l'escola Palau, una escola d'educació especial. Les meves funcions són preparar-los la medicació, donar-los alimentació per butogàstric i atendre les urgències. Realitzo les ecografies de caròtida, femoral i aorta dins el marc de la consulta de salut vascular, projecte pioner multidisciplinar que lidera infermeria i dirigida a poder diagnosticar la presència de malaltia arterial en la població amb factors de risc cardiovascular. Amb Infadimed apoderem els infants perquè prenguin les seves pròpies decisions sobre hàbits saludables. Avui estic a Cala Dolors, que estem fent un control del pacient crònic complex i amb la intenció d'evitar i estalviar tots els reingressos possibles i descompensacions. Després d'una etapa assistencial, he tingut l'oportunitat de formar part de la direcció d'equips d'atenció primària i actualment de la direcció d'atenció primària de Lleida. La infermera està plenament capacitada per ocupar aquests càrrecs i així ho estem demostrant. Les infermeres comunitàries tenen com a missió estar al costat de les famílies, les persones i la comunitat per tal que aconsegueixin les habilitats i aconseguir les conductes per tal d'autoresponsabilitzar-se i realitzar l'autocura mitjançant l'educació per la salut. Soc el referent del programa de Metadona i em coordino juntament amb el cas de Teresa Ferrer. Les meves funcions com a referents és la dispensació de la medicació, com podeu veure, i realitzo el seguiment del procés, notifico les possibles incidències i realitzo feedback amb el cas de seguiment a les drogodependències. Formo part de la comissió de l'ICS per impulsar la cooperació i l'ajuda humanitària i treballo al sud del Camerun amb un ONG per formar professionals sanitaris i millorar la salut de la població. Aquí fem tasques de gestió, normalment de gestió de dades, i donem tota mena d'informació a la direcció perquè prenguin les seves decisions. Em dedico més a fer el control de DBOs, la direcció per objectius, a l'hora de fer seguiments, implantació, així com donar dades per als quadres de comandament, tant general de l'hospital com de seguretat del pacient, que és una tasca molt important. Les gestores de casos som infermeres de pràctica avançada. Actuem de manera anticipada, detectant les exacerbacions dels pacients crònics complexes i gestionant el recurs més adient segons el que s'hagi pactat amb el pacient en el pla d'intervenció individualitzat. D'aquesta manera, respectant les seves voluntats, l'acompanyem al llarg de la seva malaltia i vetllem pel contínuum assistencial, fent de nexe d'unió entre l'hospital i l'atenció primària, i compartim el seguiment amb la resta de recursos dels que disposem. Utilizamos el programa informático Centricity Critical Care, que es la historia informatizada del paciente, donde se vuelcan todos los datos, tanto de dispositivos que lleva monitorizados, como datos manuales que introducimos periódicamente para anotar registros que no se pueden volcar de forma automática desde los dispositivos. El nostre objectiu és tractar més adequada i ràpidament el dolor de les persones hospitalitzades i millorar la qualitat assistencial. Treballo pel control del dolor agut, realitzant un seguiment a totes les persones que han estat sotmeses a una intervenció quirúrgica les primeres 72 hores, així com aquelles que presenten un dolor intens. Va, va, compa, som guapos, som intel·ligents i puc aconseguir.